Completem avui les entrevistes que al llarg de la setmana sí, a Telesafora hem estat realitzant amb els portaveus dels diferents grups municipals que formen la Corporació Municipal de l'Ajuntament de Gandia i l'últim partit al que convidem en aquesta sèrie d'entrevistes és el grup municipal Vox. El seu portaveu és Manuel Millet. Bona vesprada, Manuel Millet. Què tal? Bona vesprada. Què tal el primer any de legislatura? Pues molt bé, molt positiu. Jo valore, vamos, és una gran experiència i a més, jo crec que ja han aconseguit coses. Vaig a començar molt directe. Hi ha gent, companys, rivals també sí, electorals sí, seus, sí. Que parlen molt bé de vostè, sí. Tant que diuen no sé mai ni de Vox, de tan moderat sí. Que és. No sí, sé si sí, això és sí. Bo o és roïn, bueno, sent de Vox. Jo és que distinguiria ahí dos coses. O sigui, una història és la ideologia de Vox, que evidentment jo la tinc, i una altra cosa és la manera de defendre-la. És a dir, jo sóc abogat de professió i bueno, estic acostumat, no?, a defendre postures contràries, però sempre en educació i sempre en un saber estar, perquè entenc que això és fonamental en la política, és a dir, no n'hi ha que perdre les formes mai, no? Sí, però així tot és cert que vostè en aquest primer any de legislatura no s'ha destacat massa en polèmiques, com sí que, per exemple, alguns companys del seu partit en altres municipis sí que han protagonitzat gestos que després han tingut més difusió en els mitjans. Bueno, nosaltres ens han oposat a tot el que pensé que ens havíem d'oposar, perquè hi havia una proposta de promoció de l'LGTBI, van votar en contra, hi havia una proposta en favor del tema de violència de gènere, van votar en contra, en fi, totes les propostes que en definitiva no van en l'ideari de Vox, nosaltres ens han oposat. Una altra cosa és que nosaltres siguem més o menys polèmics, a lo millor és que com nosaltres no ens eixim una miqueta pues, de l'ideari de Vox, no? Pues, en definitiva no generem aquesta polèmica. Però també és cert que d'alguna manera Vox ha aconseguit marcar agenda gràcies precisament a aquests gestos, no? Que sí, moltes sí. Vegades van contra natura i, sí. I que li donen protagonisme. Sí, anem a veure, nosaltres en Vox ho tenim molt clar, que nosaltres, a diferència dels altres partits, nosaltres no acceptem l'agenda 2030 i els postulats de l'agenda 2030. O sigui, nosaltres no acceptem el que altres partits accepten, no? Entonces, des d'aquest punt de vista, la nostra postura sempre està claríssima. Entonces, jo crec que per això també no han despertat massa polèmica, perquè en definitiva ja estem fent el que s'esperava de nosaltres, no? Vostè, de fet, en una de les decisions va arribar fins i tot a demanar que se traduïn en els textos... Sí, sí, és cert, però... Però després no tenen un seguiment i les polèmiques, vull dir, referís que en altres municipis sí que ha tingut més... Nosaltres, aquesta petició la vam formular perquè, al entrar així en l'Ajuntament, ens van donar compte de que tots els textos que ens passava a l'Ajuntament eren difícils d'entendre, perquè jo parlo en valencià, que és el que parlaven els meus abuelos, els meus antepassats, els meus pares, etcètera, etcètera, i el valencià que apareixia en els textos no era eixe. Entonces, investigant el tema, ens van donar compte que en realitat el valencià que s'està intentant imposar és una espècie de valencià elitista que tampoc és valencià, perquè ve dels pactes que va realitzar Aznar en Pujol en aquella època, els pactes del Majestic, en el qual s'acceptava que la llengua catalana fora una espècie de base per a la comunitat valenciana, per a Catalunya i per a Balears. Entonces, clar, en realitat estan intentant imposar-nos una llengua que no és la nostra. Vosaltres ens van rebel·lar contra això, perquè vosaltres, bueno, jo estic parlant de valencià perquè el domine perfectament, però vull dir, domine el valencià, no domine el català. I la veritat és que me molesta molt quan s'utilitzen expressions, giros, termes catalans, perquè entenc que no són d'ací. Jo entenc que com a valencià hem de lluitar per la nostra llengua, però no per una llengua ajena a vosaltres. No? I al mateix temps defensar-la també. Sí, sí, per supost. Jo entenc que és una riquea, però també entenc que la gent ha de tindre llibertat per elegir la llengua que vulgui. No tenim per què imposar a ningú la llengua, perquè és que això s'ha debatit últimament en el tema este dels col·legis, perquè pareix que l'única llengua que s'havia d'utilitzar en els col·legis era aquest català disfressat de valencià. Però vostè creu, per exemple, que està en perill el castellà?
en la Comunitat Valenciana, sí. Que estem referint-nos a la territorialitat nostra. Jo no parlaria de perill, jo parlaria de llibertat. És a dir, jo entenc que com a pare, jo tinc un fill, jo crec que tinc dret a dir en quin idioma vull que estudia el meu fill. Perquè així estem parlant en valencià, però si te'n vas 60 quilòmetres a l'interior, ningú parla en valencià. I si te'n vas 60 quilòmetres al sud, potser tampoc. O sigui, vull dir, és que estem mantenint-nos així en valencià, però és que és una llengua molt minoritària. Entonces, jo entenc que jo li tinc que donar al meu fill les majors possibilitats que puga, sincerament. El problema del valencià també és que és una llengua minoritària, com vostè diu, efectivament, respecte al castellà, però és una llengua del poble també, no? És una llengua que ha meritat els nostres avantpassats. Evidentment, jo porto 30 anys treballant d'abogat i sempre he parlat en valencià, o sigui que sense cap problema. Però el que vull dir-te és que jo entenc que n'hi ha que respectar la llibertat de la gent per elegir la llengua. No hem d'imposar a ningú la llengua en què volen que parli, no? Des del primer any de legislatura, què destaca, Manuel Millet? Destaca que jo crec que Vox ha sigut una espècie d'irrupció novedosa en el panorama polític gandiense, no? Perquè pense que, en definitiva, nosaltres portem propostes noves, portem una visió distinta de la qüestió, i crec que això pot enriqueir, no? En definitiva, el debat polític, perquè nosaltres sempre aportem un punt de vista distint als altres, no? I jo crec que això també és important i, a més, com et deia abans, fer-ho en una manera educada i una manera totalment en formes, és a dir, sense arribar a ningú extrem. M'agradaria que definir o que concretar un poc més lo de distint. Per exemple, distint en el PP en què? Anem a veure, nosaltres, per exemple, entenem que Gandia actualment està en una situació de decadència econòmica. Decadència econòmica. Decadència econòmica significa que cada vegada anem a menys. I jo crec que aquesta és la percepció que té la major part de la gent. És a dir, cada vegada la gent té menys diners, cada vegada la gent té més problemes de paro, cada vegada n'hi ha més impostos, els impostos van pujant, i cada vegada n'hi ha menys llibertats. Entonces, nosaltres pensem que aquesta és el que la gent percebeix en el carrer. Entonces, nosaltres, en definitiva, pensem que Gandia no ha lluitat per temes que eren fonamentals, que ens afectaven de manera directa. En això no coincidim amb el PP. Per exemple, estem parlant que Gandia té una relació simbiòtica amb el reste de la comarca, en tota la comarca de la Safor, perquè, evidentment, Gandia és una ciutat comercial i la gent de la comarca venia a comprar a Gandia des de sempre, des de tota la vida. Però, clar, la gent no pot venir a comprar si resulta que l'hort no li dona diners. Estem perdent l'agricultura, però és que estem perdent la pesca, és que estem perdent el tema industrial. És a dir, nosaltres no acceptem l'agenda 2030 en el sentit que ens obliga a acceptar una única activitat econòmica, que és el turisme. Després hi ha els postulats també més d'institucions ja molt més superiors. Vostè, de fet, és autor d'un llibre que s'anomena La traïció europea. Sí, sí. No sé si va en esa línia també del que està reivindicant ara. Sí, anem a veure. El llibre té un argument de base, que és el següent. És a dir, quan nosaltres vam entrar en la Unió Europea, tot el món així pensava que era algo que ens tenia que beneficiar. O sigui, que iba a ser algo estupendo per a nosaltres. Perquè antes d'entrar en la Unió Europea, jo recordo que cada vegada que exportàvem a Europa havíem de pagar molts arancels i llavors se comentava que una vegada en Europa no n'hi hauria que pagar arancels, però clar, Europa ens ha clavat en una situació en la que Europa no és una Europa de ciutadans, sinó que és una Europa de les grans corporacions, de les grans empreses, dels grans fons d'inversió. I clar, aquesta situació és la que es denuncia en el llibre. O sigui, aquesta situació que diguem que els valencians, i el llibre se centra en el tema agrícola, els valencians en el tema agrícola estan sent desplaçats per aquestes grans corporacions o fons d'inversions que te produeixen en Sud-àfrica, tenen les oficines en Holanda i te venen en Alemanya. Entonces, això és el que se maneja en el llibre. Jo crec que és l'únic llibre que denuncia, en definitiva, els efectes negatius del globalisme per a l'economia valenciana. Però continua defensant el globalisme. No, nosaltres ataquem. No, nosaltres ataquem el globalisme per considerar que el globalisme, en definitiva, el que fa és destruir el que és l'economia local i la convertir en una espècie de desert. I llavors ens deixa l'única opció, com una opció econòmica, el turisme.
Entonces vosotros ataquéme ese globalisme, porque consideren que ese globalisme es un globalisme que no me beneficia al 1% de la población, que yo he dicho en algún debate. Es decir, es que a partir de esa instauración de este nuevo sistema que es el globalisme, no es el 1% de la población está acumulando la mayor parte de toda la riqueza. Per tant, l'haurien de col·locar entre els euroescèptics. Anem a veure, aquest és un tema que també es manipula molt. En realitat, els valencians no se pot dir que siguem euroescèptics. O sigui, perquè, anem a veure, els valencians sempre han venut en Europa i el nostre mercat és Europa. I a partir d'ahir tu no li pots dir a un valencià que és escèptic respecte a Europa. El que sí que és cert és que les polítiques actuals de Brussel·les... I també es beneficien en moltes coses d'Europa. Les polítiques actuals de Brussel·les mos han afonat econòmicament. O sigui, i això és un tema històric que, bueno, quan passa el temps i se posen les coses més o menys en perspectiva, i serà. O sigui, és que Europa mos ha afonat econòmicament. Que no creguem per això en Europa, no. Nosaltres el que creguem és que Europa ha de fer unes polítiques distintes de les que ha fet. Això és la qüestió. O sigui, no és que nosaltres no creguem en Europa, és que pensem que les polítiques europees han de canviar-se. O sea, y se tienen que respetar pues, los intereses nacionales de cada nación. Es decir, Europa no es la Europa de los lobbies, no es la Europa de las grandes corporaciones, no es la Europa de los grandes fondos de inversión, no, es la Europa de la gente, de los ciudadanos. Y se tiene que respetar otra vez al ciudadano, se tiene que respetar a la gente. De moment, el que Europa sí que li ha donat a Vox, en Gandia, ha sigut un dels seus millors resultats electorals en les últimes eleccions europees. Perquè jo crec que la gent està cada vegada més consciència que el problema va per ahí. També n'hi ha que dir que hi ha una diferència entre resultats de Gandia i resultats del reste de la comarca. Perquè segurament Gandia, al ser una ciutat, té un ambient ciutadà, té un ambient més urbà, agarra antes les corrents que passen, no?, que poblets que... O sigui, que en la comarca li hauria agradat que fos millor el resultat. Bueno, jo crec que serà millor en el futur, perquè en definitiva el que passa en Gandia jo crec que repercutix en la comarca. En Gandia, en les últimes europees, ho tenia notat per ací, 2.965 vots per a Vox, però m'ha cridat molt l'atenció que, per exemple, un partit que aixita la dreta de Vox, se acabó la fiesta de Albice, aconseguís 1.600 vots. No sé si de cara al futur l'estratègia de Manuel Millet i del Vox de Gandia és la de protegir-se per la dreta per si li apareix un rival electoral de cara a les futures eleccions. Nosaltres estem acostumats a lluitar i no ens fa por res, perquè en definitiva Vox, quan nosaltres vam aparèixer com a Vox, jo recordo que fem taules informatives en el carrer Major i tenia que vindre la policia a protegir-nos, perquè n'hi havia gent que no li pareixia bé que estigués a Vox. O sigui, estem acostumats a lluitar perquè saben que anem contracorrent. Sí, estan acostumats a lluitar fins i tot amb el seu propi partit, perquè la història de Manuel Millet en Vox també és digna d'un altre llibre. No sé quin nom li posaria. Jo crec que les turbulències pròpies de qualsevol campanya electoral són aquestes turbulències i hi ha que posar-les en aquest context. Però el que vull dir és que en el tema d'Albice, Pérez, que m'imagino que és del que estàs referint, jo entenc que n'hi ha una espècie de fenomen, que és un fenomen modern actualment, que es denomina antipolític, perquè la gent arriba a la conclusió que els polítics no són capaços de solucionar els seus problemes. Llavors tenim ahí un 50% d'abstenció, més o menys, en aquests europeus, però després tenim una gent que és que vota en contra del sistema perquè entén que el sistema no li soluciona res o no va solucionar-li res. I això també n'hi ha que entendre-ho, perquè, com ha dit antes, la gent la percepció que té és que cada vegada paga més impostos, cada vegada té menys llibertat i cada vegada n'hi ha més pobrea. Llavors diu, bueno, els polítics pa què aprofiten? Perquè això és la pregunta que se fa a molta gent. Pa què aprofiten els polítics? O sigui, si els polítics no estan solucionant els meus problemes, pa què es necessita? I això és una miqueta el tema. Les grans cadenes de televisió nacionals, pot ser Antena 3 o la 1 o Telecinc, etcètera, n'hi ha molta gent que no veu la televisió. O sigui, és que no veu la televisió perquè no es fia de la televisió. I el que fa és veure YouTube i veure internet només. I clar, ahir està el vice. I Vox forma part del sistema ja?
Vosaltres som dissidents respecte... O sea, però ja estan en els governs, sí, la Generalitat... Sí, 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 influint en el que podem. O sea, vosaltres estem en el govern i influïm en el que podem, però vull dir-te... Vox... O sigui que ara, precisament, un poc abundant en el seu argument, la corrent al vice, o les que puguin ser en el futur, poden alimentar-se a la dreta de Vox perquè Vox ja forma part del sistema. No, anem a veure, que Vox forme part d'alguns governs no vol dir que Vox estigui d'acord o conforme en tot el que s'està fent. Si no se fan més coses inspirades per Vox, perquè Vox no té el suficient poder per aconseguir que aquesta política vagi per un altre derrotero. No? O sigui, vull dir, són coses distintes. Vosaltres som, en definitiva, dissidència. És a dir, no estem conformes ni en l'agenda 2030 ni en moltes coses de la política actual, però, clar, tenim una capacitat d'influència encara limitada, no? Encara, vull dir, perquè recorde el que està passant actualment en Itàlia o el que està passant en França i, en definitiva, vosaltres estem en Europa. O sigui, que vull dir que... Vamos. Com està Vox, Candia? Molt bé, o sigui, Vox Gandia és un partit que funciona, té una organització i no tenim cap problema. Bueno, sí. L'han tingut. El van tindre, vale? Però bueno, ahí estem. Vaig a recordar un poc com van ser els últims anys. Sí. Si no tinc mal entès, Manuel Millet estava formada part de Vox, sí. Deixa Vox o el conviden a deixar-lo, ahí ja sí, sí. No arriba. I crea vostè un partit que s'anomenava Acció Civil, pot ser? Sí, bueno, però... I després el recuperen per a Vox, això provoca diverses escissions i per això anava la meva pregunta. Sí, bueno, anem a veure, les turbulències pròpies d'una campanya electoral que va ser l'última de 2023, són turbulències. És a dir, Vox avui en dia en Gandia està assentat, estem creixent en el número de vots, i jo la veritat és que recibís tots els dies felicitacions de gent per a que ens diguin que gràcies per estar ahí, gràcies per defensar el que esteu defensant, i recibim molts apoyos, en el qual jo la veritat és que em sent molt satisfet d'aquest any de legislatura. I com és l'oposició en un ajuntament on hi ha un partit molt consolidat, el Partit Socialista, que històricament és el que pràcticament ha governat durant tota la democràcia, excepte en la legislatura, amb un líder de l'oposició, que és un partit també molt consolidat al llarg de la història, i Vox amb un únic regidor, que és vostè. Jo no sé, aquesta tasca d'oposició, com de complicada o de fàcil és? Bueno, nosaltres, anem a veure, no per ser Vox ens oposem a tot el que se faça, perquè evidentment hi ha coses que entenem que són positives. Però ens oposem a moltes que, a pesar de la nostra posició, se fan perquè nosaltres no tenim el poder. Però si entenem que ens hem d'oposar, evidentment ens oposem, sense cap problema. És més, ens han oposat a coses en les que Vox s'ha quedat totalment a soles en aquesta posició. I no ens importa, perquè per això som Vox. O sigui que vull dir que, en definitiva, intentem millorar Gandia, perquè entenc que nosaltres treballem a l'Ajuntament i estem ahí. Entenem que les coses no s'estan fent bé, però clar, nosaltres no tenim el poder de canviar les coses, perquè estem en l'oposició, podem criticar, podem votar en contra, però no podem anar més allà, podem fiscalitzar el que se fa, però no podem anar més allà. Parlem de seus rivals, per exemple, del govern de José Manuel Prieto, de Alicia Izquierdo, de Sobre Compromís en este cas. Sí. Quina opinió? Bueno, anem a veure, jo... Què li semblen després d'aquest primer any? Sí, opinió personal, doncs jo tinc bona opinió de tots, sincerament. O sigui, és que ho he dit antes, jo puc ser la dissidència, puc tindre opinions distintes de tots ells, però per això, en lo personal, vaig a, en definitiva, tindre una mala relació. Anem a veure, una mala relació s'entén que, bueno, doncs que... Sí, aquesta moderació que està mostrant vostè en aquesta entrevista i que està mostrant en aquest primer any de legislatura, no la veiem, per exemple, en Santiago Abascal cap a Pedro Sánchez? Bueno, doncs cada un, a lo millor, té el seu estil, no? Jo, és que el meu estil és este, no? És que a lo millor no podria tindre un altre. I respecte al PP? Perquè ara el PP sí que és un rival clar del sostre electoral de Vox.
Bueno, yo más que un rival, el consideré un posible y futuro soci de govern, porque en definitiva nosotros evidentemente estem lluitant para conseguir guanyar les próximas eleccions y evidentemente nosotros no podem fer a soles. Entonces tenim que contar en un soci, que en este caso será el PP, o es posible que siga el PP. Estem governant ja la Generalitat Valenciana. O sea, que es que Gandia también recorde que se ha convertido en el último reducte socialista en la comunidad. Entonces, ni hay expectativas de que vosotros guanyéis las próximas elecciones y siga un soci. O sea, yo no lo veo como un rival, lo veo como un soci. Los próximos tres años, ¿qué espera de legislatura? Vosotros esperemos tindre, acumular más experiencia, esperemos, en definitiva, intentar, de alguna manera, que las políticas vayan, pero vosotros consideren que tienen que ganar. Pero si no conseguimos, bueno, lo que nosotros intentemos es donarle a la gente esperanza de que las políticas pueden ser unas, pueden ser distintas y de que tienen una posibilidad de cambiar votando a Vox. Entonces, nosotros lo que esperemos en definitiva es donar una opción real de cambio a la gente. ¿Té molt de contacte amb els seus companys de Vox en la Generalitat? Sí, sí, contínuament. Perquè, per exemple, una de les qüestions que moltes vegades els partits aprofiten per a criticar-se o per a alabar-se, en aquest cas, és la de tindre influències exteriors que porten benefici a la ciutat. Es parla de la ministra Diana Morán, es parla de les relacions que puga haver en Gandia, en este cas l'administració del PP, amb Víctor Soler o amb Cristina Moreno com a secretària econòmica. Vostè què li demana a Vicente Barrera, per exemple, per a Gandia? Pues, per exemple, nosaltres en el tema de la capilla de l'Assumpció, que necessitava d'una aprovació per part de la conselleria, vam intervindre per a que s'aprovasse el pressupost que ara està destinant-se a la restauració de la capella. O sigui, que vull dir que nosaltres estem en relació contínua en València i estem aportant el que podem de positiu en funció de les relacions que tinguem en les conselleries oportunes. Per exemple, ara en turisme jo he fet una gestió perquè se m'ha dit que en Oliva també hi havia un problema en el tema de la platja i ha parlat amb Cristina Moreno, que en definitiva la tinc així de veïna, així en l'Ajuntament, per a que se solucionara. En el que nosaltres podem ajudar, estem ajudant, perquè Vox no és un partit negatiu que vagi a destruir tot com la gent pensa. Vox és un partit positiu que va a ajudar i va a intentar construir i, si és possible, donar més oportunitats a la gent. Entonces, en aquest sentit positiu de les coses, quan Alicia m'ha demanat un favor, jo he intentat fer el favor, o quan m'ha dit posa't en contacte amb la Generalitat o posa't en contacte, ho ha fet, perquè entenc que és la meva funció també. Hi ha algun cas concret? T'ha dit el tema de la capilla de l'Assumpció? No, em referia però d'Alicia. El tema de la capilla de l'Assumpció, aquest tema el vam portar entre Alicia i jo. Manuel Millet, moltíssimes gràcies per atendre la nostra cridada, per vindre a aquesta entrevista i aprofite també per agrair-li i un poc fruit d'aquesta moderació a la que jo li reconeixia, i és que vostè en cap moment ens ha censurat, com sí que passa en alguns moments de legislatura del seu partit, amb la cadena SER, per exemple, i en aquest cas vostè, tant en Ràdio Gandia SER com així en Telesafor, sempre que l'hem cridat ha estat molt amable atendent-nos. No, jo encantat d'atendre-vos, encantat, a la vostra disposició. Manuel Millet, moltes gràcies i molta sort. A vosaltres.